L'Espanyol ens ha unit, esportiva, la bandera, blanc de cor i blau d'esperit. Són colors forjats en la noblesa, amb honor portat per tot el món, com un camp de molt la nostra terra, la terra de l'Espanyol. Jo t'estimo, Espanyol, ets l'orgull de l'esport i de Catalunya glòria. Jo t'estimo, Espanyol, jo t'estimo, Espanyol, ets l'orgull de l'esport i de Catalunya glòria. Jo t'estimo, Espanyol. Sempre el teu rival respectes, fent resó del nostre anhel, però al damunt de la gespa no hi ha cap de més valent. L'avi Genets amb noble nissaga, som una sola generació, el cor encès i la ment molt clara, fins al sempre l'Espanyol. Jo t'estimo, Espanyol, ets l'orgull de l'esport. Aquest any que hem tingut a la Mongetada, que organitzem la Penya Espanyolista d'Argentona. Estem molt contents de l'assistència, perquè tal com està tot el tema laboral i econòmic del país, pues, és un goig veure tota aquesta gent aquí aplegada. Agrair la companyia i donar la benvinguda a l'alcalde d'Argentona, el senyor Ferran Armengol, a la regidora d'Esports, la Montse Cervantes, que com sempre col·laboren i ens ajuden molt a portar a terme aquesta festa tan arrelada a la nostra població i dintre del món perico. Per part del Real Club Deportiu Espanyol, tenim el goig i l'orgull de tenir el nou president de l'Argentoní, en Joan Collet, que com tots sabeu és soci fundador i primer president d'aquesta penya. El que li desitgem molta sort i el felicitem per la tasca feta fins ara. També tenim a la vicepresidenta del club i amiga, l'Anna Maria Fuster, acompanyant del conseller Jordi Purioltó i de l'Iñaki Pérez, que està aquí per dos motius. I a part, el volem felicitar a ell i a la seva senyora per l'aniversari de casament que tenen avui. I com que una mongetada sense el màxim accionista no és una bona mongetada, també tenim el plaer de tenir aquí el senyor Daniel Sánchez Llibre, acompanyat del seu germà, en Josep Sánchez Llibre, diputat del Congrés pels Diputats, per diu, que sempre que pot dona una mà i col·labora amb el club. I com que Argentona està a la primera
molt propera i preparada, al qui desitgem tota la sort i molt d'encert, ja que en l'Espanyol sí que té mèrit ser secretari tècnic. No ser secretari tècnic d'altres clubs que no vull ni anomenar. Aquest any fa 25 anys que els Pericos la vàrem fer bastant grossa, quedant subcampions de la Copa de la UEFA. En aquells moments va ser un pal molt gros no guanyar-la, però ara ho veiem com una gran gesta, ja que qui podia pensar que teníem que eliminar a tota aquella colla de grans equips europeus. Però bueno, ja sabem que al futbol passen aquestes coses. A nosaltres, malauradament, ja ens ho ha passat 2 vegades, això. Per això tenim aquí avui present amb nosaltres el Josep Maria Gallart, a qui no recorda aquell marcatge mític que li va fer a Willich del Milan, l'Iñaki i el Pedro Patón. I també tenim, que també ens acompanya, un directiu d'aquella època, que és el maresmenc Ramon Espà, que també el tenim aquí entre nosaltres. També vull destacar la presència d'en Carlos Belman, l'anticrònica, el dibuixant i dissenyador i darrerament també escriptor, molt ficat a dins de les xarxes socials, defensant els nostres colors. Des d'aquí volem disculpar la no presència del Sergio González, que fa uns 10 dies el van operar, ja que es va trencar defensant la nostra samarreta en un campionat indoor enfront del Real Madrid. Donar la benvinguda també al president de la Federació Catalana de Penyes, Alberto Ariza, i felicitar-lo per la seva gran tasca que està fent fins ara. Com no, també agrair la presència de diverses entitats i partits polítics del poble i els representants de les diverses penyes que estan aquí presents. Enguany celebrem ja l'11è Memorial Domingo Lledó, que el fem extensiu a tots els socis de la nostra penya que no són aquí i que per desgràcia en són molts, que fan que el cel cada vegada sigui més blanc i blau. Segur que des d'allà on siguin deuen estar molt orgullosos de nosaltres tots plegats. Aquest premi es va fer extensiu a totes les persones o entitats que ens fan sentir amb molt d'orgull la importància i el mèrit que té ser perico dintre d'aquesta societat totalment manipulada. També volem donar les gràcies als empleats del club encapçalats per en Jaume Martínez, a tots els mitjans de comunicació que feu que aquesta mongetada tingui el ressò que es mereix, i també, com no, donar les gràcies a tota la gent i empreses que fan poder organitzar aquesta mongetada, en especial a l'Ajuntament d'Argentona, al Real Club Deportiu Espanyol, al Conservas Dani, al Diari La Grada, al nou celler d'Argentona i a tots els anunciants i col·laboradors, perquè si no fos per ells, aquesta diada no la podríem seguir tirant endavant. I espero, i em sembla que la cosa ha funcionat, vull felicitar a la nova gent que ha preparat el tema gastronòmic d'aquest any, felicitant en Joan de Canciano i en Boli, del bar de la plaça, per
per aquell menjar que ens han preparat i el servei que hem tingut. Sé que s'ho han currat molt i des d'aquí els vull felicitar. I res més. Espero que acabeu de disfrutar d'aquesta gran matinal i desitjar-vos un bon estiu a tots. Visca la penya espanyolista d'Argentona, visca l'Espanyol, visca Argentona i visca Catalunya. A la grada hi ha la gespa, l'Espanyol ens ha unit. Esportiva, la bandera, blanc de cor i blau d'esperit. Són colors forjats en la noblesa, que amb honor porten per tot el món. Com un camp de molt la nostra terra, la terra de l'Espanyol. Jo t'estimo, Espanyol, ets orgull. Molt especial pel fet d'estar aquí a casa meva amb tota la gent de la penya. Voldria agrair, així molt ràpid, la presència de membres del Consell d'Administració, Anna Maria, Jordi Puyaltó, a l'Iñaki, que avui se'ns ha canviat la gorra i se'ns ha posat heroi de l'any 88, però que també és conseller, el Ramon, màxim accionistes i amics, el Dani, el Josep, l'Ajuntament d'Argentona, el Carlos, tots els que han tingut algun premi, els nanos d'aquí a Argentona que juguen a l'Espanyol i que esperem que la seva aspiració sigui arribar a l'Espanyol al primer equip, que és el que es mereixen tots els nanos que juguen amb nosaltres. I felicitar a tothom. Avui és un dia d'emocions diferents i emocions especials perquè hem voltat per moltes penyes, hem voltat per molts actes, però realment quan estàs a casa potser els nervis són més grans, no? Gràcies per venir, també en nom de la penya, els amics de sempre, no fallen, els de Breda, altres penyes. Un record també molt especial i vull agrair a una persona que fa molts anys que ens coneixem, l'Emilio, per als moments que està passant difícils a nivell personal i familiar. Emilio, personalment i en nom del club, tot el que puguis necessitar ja saps on estem. Trobar-me amb la gent d'Argentona, la veritat és que recorden moltes anècdotes, moltes històries. Per mi ha sigut una alegria avui trobar-me aquí amb un soci de tota la vida, una referència en els Pericos d'Argentona com és el Frederic Mateu. Moltes gràcies també. El Frederic i la seva família que està aquí, quan el meu pare algun cop no podia baixar a Sarrià, a les 2 o les 3 del migdia em tenien a casa seva demanant per favor a veure si podia pujar el seu cotxe per baixar cap al camp. Al Frederic i amb altres. Moltes gràcies a tots, a la meva família també que estan aquí, germans, a la mare. Ja et dic, la veritat és que avui és un dia molt especial. I també per mi és molt especial rebre, aquest memorial Domingo Lledó per tots els que som d'aquí de la vila d'Argentona, tots els que coneixíem en Mingo Lledó, també que va ser una referència. Moltes vegades, o quasi sempre, com que els pericos vivim en minoria i per fer-nos a veure hem de treure el nostre ADN de lluitadors, de resistents i sempre buscant complicitats. I tots els nanos de la meva generació, Jaume, tots els de la penya, el Mingo Lledó, quan anàvem per Argentona, quan entràvem en algun bar, el bar deportiu del seu moment, que també eren pericos, i sempre hi havia la brometa de que entrava un nen de l'Espanyol, sempre buscàvem la complicitat i l'ajuda del Mingo Lledó. Per això per nosaltres també és molt important i per mi particularment tenir aquest memorial. També moltes gràcies a la penya per tota aquesta tasca que estan fent. Realment
Quan jo era president de la penya d'Argentona i vàrem començar a parlar d'aquesta mongetada, volíem fer alguna cosa diferent. Volíem sortir, que no vol dir que no ho fan cada 5 anys, però sí que és veritat que volíem sortir dels sopars aquests típics, entaulats i moltes personalitats i tothom, i estàvem pensant de fer alguna cosa popular. I per culpa de 4 o 5 dies o d'una setmana mai vaig arribar a presidir una mongetada perquè 5 dies abans el Dani em va donar l'oportunitat d'entrar al Consell d'Administració amb ell i ja des de la primera mongetada el president va ser el Jaume. El vull felicitar des d'aquí perquè segurament que gràcies al Jaume i tots els que han passat per la seva junta hem arribat a 17 mongetades, hem aconseguit que la mongetada sigui una referència dintre del teixit social de tot l'Espanyol, hem aconseguit que es parli molt de la mongetada, que sigui el segon acte més important després de l'aplec de penyes, i per això també, Jaume, a tu com a president i a tots els que han passat per la teva junta directiva, doncs moltes felicitats. Ja per acabar, només donar-vos el missatge, i sobretot la gent que em coneix aquí a Argentona, el fet de ser president de l'Espanyol, doncs això comporta per mi i per tots els que ho vivim molta responsabilitat, molt de compromís, i podeu estar segurs que l'ambició no faltarà, que la il·lusió no faltarà, que lluitarem i lluitaré perquè aquest club estigui on es mereix. No només hem de ser presidents, que també, per denunciar tot el que ens està passant, tot el que ens estan fent, els greuges comparatius que estem patint, tant a nivell esportiu com a nivell social, quan no ens posen una samarreta, ens posen un examen de la selectivitat, i quan no, però no només s'ha de denunciar, i no només ens hem d'identificar, sinó que també hem de lluitar. I lluitarem, i ho estem fent, perquè aquest club doni el pas que li falta, que és un pas esportiu per lluitar per ambicions molt més positives, com hem fet anys enrere. No ens oblidem que en els últims anys hem estat en 2 finals de la Copa Rei que les hem guanyat, hem estat en una final de la UEFA. Jo sempre defensaré que els últims anys, a nivell social, a nivell patrimonial, a nivell esportiu, els últims anys han sigut els millors anys de la nostra història, i la meva tasca és seguir amb aquesta línia i que l'Espanyol se'n parli molt en tots els nivells i tornar a lluitar per objectius molt ambiciosos, sobretot esportius. Moltes gràcies, moltes felicitats, perquè veníem d'una experiència amb el tema de les mongetes no massa bona d'altres anys. Dieu-los a tothom que hem menjat de les millors mongetes que es poden menjar a Argentona i que l'any que ve ens tornem a veure tots. Moltes gràcies i visca l'Espanyol!